Estem a punt de conèixer la casa del Ferran i la Maria, una casa que vam veure quan tot just era una llosa de formigó. Ara la visitarem d'una manera diferent a l'habitual. En lloc de ser els seus propietaris, el Ferran i la Maria, qui ens acompanyin, seran les arquitectes del projecte, la Marta i la Núria, que ens explicaran la casa d'una manera diferent. Veureu com hi ha cases que amaguen molt més del que sembla. Marta, Núria, què tal, com esteu? Molt bé. Bé, un plaer de seguir amb vosaltres per veure aquesta casa, que suposo que fa goig de veure-la acabada després de tanta feina, no? Moltes ganes d'ensenyar-vos-la. Sí? Sí, ha sigut molt d'esforç i aquí la tenim. Doncs som-hi, no? Vinga, anem cap dins. Molt bé, home, de moment, el canvi de temperatura ja l'he notat, Ja és d'agrair aquesta època, sí. Fora fa molta calor. Sí, aquí, home, però de moment veig molt d'espai aquí, no? Molt d'espai, és el gran espai de la casa, no? Sí. És l'espai principal, la zona de dia. Una mica això els propietaris d'entrada ja ho tenien clar, no? Que volien que aquesta zona de dia fos una zona diàfana, bastant oberta, ben connectada, que potser cada espai tingués una mica la seva zona i la seva certa privacitat, però que fos un espai connectat. Sí, llavors aquests espais estan molt oberts amb l'entorn natural. Aquí hi ha unes vistes precioses des de la cuina, des de la sala d'estar. Finestrals grans, llavors la connexió interior-exterior és molt forta, tota la casa. Sobretot en aquesta cantonada, no? Que és la millor orientació, les millors vistes, i és on van centrar els esforços. És orientació sud-est? Clar, això és sud-est, no? Sí. Clar, per això tenim tanta llum. Tanta llum, sí, les millors vistes, no? Cap a l'entorn natural, i vam centrar els esforços que la zona de dia fos precisament en aquest punt. I la casa veig que sembla com una cosa i després és una altra, no? Perquè té com diversos nivells, sembla una casa d'una sola planta, però això com va? Exacte, això ve una mica donat per la topografia del terreny, que tenia força inclinació, i aleshores vam intentar que, malgrat des de fora pugui semblar un volum molt compacte d'una sola planta, aprofitant aquesta topografia creixent, tenim una planta baixa que es desenvolupa en dos subnivells i aquesta mica del tell que ens puja, gràcies també a la coberta inclinada, doncs generem aquest petit espai a dalt, no? Sí, els propietaris volien un espai així flexible, que estigui relacionat amb la sala d'estar. Ja els interessava tenir un doble espai, però que no es veiés molt gran la casa, llavors va ser aquesta l'estratègia. I una cuina molt gran, per cert. Una cuina espaiosa, és veritat, sí. A ells els agradava el concepte d'illa, ja que estàvem en un espai obert, doncs ens semblava que hi hagués una illa que permetés fer aquesta transició entre el que és com més privatiu de la cuina i el que és més el menjador i l'estar, doncs afegia com un element més i resguardava la cuina, no? I és una cuina espaiosa, no? Que ens agradaria molt. Una illa, com a centre, molt social. Exacte, on poden passar coses, mentre estem cuinant, mentre estem fent coses, és una illa, és un espai més. I aquí hi ha un porxet també pensant en l'assolellament, per protegir l'assolellament a la façana sud, vam pensar en aquesta pèrgola, i llavors és aquest espai connectat amb la cuina que dona molta vida. Perquè llavors estem parlant d'una casa de dues habitacions, no? És una casa de dues habitacions, per un requeriment que ells tenien d'entrada, dues habitacions i aquest estudi, que hi poguessin passar diferents coses, que fos un estudi o que fos un espai més, diguéssim. Ens agrada entendre la casa com un gran eix que porta la casa des de l'exterior a la façana principal fins a l'exterior a la façana posterior. És un eix en el que van passant coses, passem de la zona més comuna, passem pel rebedor, fem la transició a l'escala i arribaríem a dalt al tell. Un petit bany aquí, ves, no? Sí, a la zona oest tenim els dos banys i a l'est les dues habitacions. Llavors això és una habitació ja que encara... Sí, aquesta seria l'habitació secundària. Que encara està pendent de... Sí, em sembla que encara no la tenen gaire ja la vindrem a visitar un altre dia. Un altre dia. Jo vaig pujant, Molt bé, vinga. Què més tenim per aquí? Aquí, una mica, amb aquesta transició de l'eix que ens va portant cap a la part posterior de la casa, tenim aquest segon seminivell i arribem a la zona més privativa, on tenim l'habitació principal i el bany principal de la parella. El bany. Hola, bany principal. Molt bé. És l'espai molt obert, la dutxa... Sí, com amb dos parts, no? Exacte. I llavors aquí tenim l'habitació principal. Sí, una mica vam decidir mantenir aquest espai d'aquí com a distribuïdor d'aquestes dues peces perquè ens generessin aquesta transició a l'habitació principal, no? Passeu i m'ho expliqueu. Jo he entrat aquí com si fos casa meva, però...
a tota la casa juguem amb les materialitats, no? Que es van repetint. Aquí podem veure, no? Sostres de fusta, els Tricapa de fusta... el pla horitzontal de la fusta que ens va portant, no? Per tota la casa, i això ens ajuda com a mantenir com un fil conductor de que tots els espais, malgrat tenir un caràcter diferent, doncs, no? Estem explicant una mica la mateixa història. Amb pocs materials. Molt harmònic. Aquesta finestra és un quadre del jardí posterior. Els propietaris per ells eren molt importants aquests roures. I no va ser fàcil, perquè vam haver de fer un rebaix al darrere, important, vam situar la casa a un punt mig i llavors per salvar aquests roures no va ser fàcil, però aquí els tenim. Tot és més feina del que sembla, segur, Sí. Veiem l'altell, la sala d'estar, i per això l'escala és molt lleugera, precisament per no bloquejar aquesta visió. Aquest estudi, no?, que veiem des de Un baix. estudi, una taula correguda, un estudi petit sòcol perquè no No se'ns caigui la feina. caigui la feina avall. Però sempre intentant buscar aquesta màxima connexió, no? Amb el doble espai, amb la sala, perquè tot i ser un espai una mica més, amb un caràcter diferenciat, doncs pogués participar de la vida de la casa. Llavors les bigues són laminades, de fusta, també tenen molta presència. Veiem aquest ritme de bigues i és una cosa també que vam jugar molt, vam estar treballant amb la pendent de la coberta perquè tampoc no fos molt agobiant, però a la vegada que tinguéssim aquesta visual i bueno, Una presència important. I llavors amb la llar de foc de llenya com a element vertical, així és molt senyorial, no? Com a centre de... Només li veig una pega a aquest estudi, que jo si estic treballant aquí, veient la piscina, poc Poc treballaré, em estudies, sembla. és veritat, és veritat. Haurem de córrer la Durant cortina. uns mesos... És una temptació, és una temptació. Home, quin espai aquí, Aquest seria l'espai exterior, exacte. No? Sota la pèrgola, amb aquest espai. De fusta també, que no podia ser d'una altra manera. Exacte. Aquí fusta no tractada, hi ha una cosa més... no? Sí, Sí, més natural. Sí, això igual que la valla del carrer, no? Que hem intentat doncs, a la tanca del carrer i a la pèrgola que apareixi aquesta fusta, no? Una altra vegada, També aquesta presència. la barana de la piscina, també. No, aquesta Sí, piscina és el que, mateix ritme. és petita però molt gustosa, Però sí, sembla. sí, No sé, sí. no sé què té, Sí. que la fa molt, Que ve de no? gust, sí. Home, Sí, és més i una tant. basseta, Sí, però ve de gust, sí. Volien una cosa petita, doncs. Volien No? una El cosa Ferran i la petita, Maria? però tenien interès en poder tenir aquesta piscina per aprofitar també, no? aquesta part principal del jardí, i vam arribar a aquesta entesa, a aquest acord de que sí que hi hagués piscina, però d'aquesta mida. Sí, sense ocupar massa el jardí per poder-lo gaudir. I què veig per aquí darrere? Home, són les reines de la casa, són les Les reines gallines. de la Aquestes estan casa? fantàstiques. Són les gallines. Gallines! Aquí en Ferran i la Maria tenen unes gallines que ja estan posant ous, Ostres. ous de Sí. quilòmetre zero, absolut, i són les reines. Home, són unes senyores gallines, Unes d'altra banda. senyores, sí. En tots els sentits. En tots els Grosses sentits. i, escolta, tenen aquí la seva casa de fusta un parc de- pròpia, també, sí. Més que un galliner, Parc és una d'atraccions. casa de fusta per gallines. Sí, la casa gaudeix d'aerotèrmia, terra radiant... Totes Sí, les aquesta- comoditats Sí, d'una no? casa Per de tenir el fustec confort climàtic. ben aclimatada, no? Sí. Totalment. Sí. Home, Déu-n'hi-do, Com dèiem al principi, hi ha més coses de les que semblen aquesta casa, Sobretot si ens ho expliquen la Marta i la Núria, que ho heu viscut molt i molt intensament, imagino. Sí, no? En tots els projectes hi poses tota la teva ànima perquè siguin el millor possibles. Ha sigut divertit. Ha valgut la pena. Sí.